momentos, ¿vale? Por favor, silencio fuera, bajo, cerramos la puerta, motor. Sonido graba. Cámara graba. Terapia T53, 6 primera. Cuadro y acción. Bé, la setmana passada parlàrem dels xicotes problemes de convivència quotidians. Si volen podem continuar a partir d'així. Res, les coses normals. Pues estem així en Sant Isidro de Benajever i estem en una masia fantàstica que hem utilitzat com a plató de rodatge durant 3 setmanes. Anem a fer 13 capítols, una sèrie d'humor per a punt que es diu Això és un destarifo. Realment és un equip de quasi 60 persones amb 16 fantàstics actors i actrius i nosaltres ja ens hem trobat en aquest format, encara que hem introduït algunes novetats que l'espectador podrà veure quan es comença a emitir-se, però aquella gent que hagi vist Autoindefinits, Check-in Hotel, Socarrats, li resultarà molt familiar aquesta sèrie. Una sèrie d'esquets per a riure'ns dels nostres típics i dels nostres tòpics, per a riure'ns dels valencians, de nosaltres mateixos. Vull dir, i jo crec que té un perfil molt ampli de gent, des de jovens fins a gent molt major que podrà gaudir d'Això és un destarifo quan decidisquen programar-nos, i estic segur que serà en breu. Un altre èxit més de la doctora Viat. Soc Isabel Requena. En Quin Destarifo faig el personatge d'Amparigües, que és la iaia de la família Fabra i Fuster. I és una iaia flauta, ligona, alegre, molt marxosa, molt divertida. Ja fa molts anys que vaig treballar amb la mateixa gent fent socarrats. Em divertia molt. I ara hem tornat i estic molt contenta. Estem tots contents perquè si es torna a obrir la televisió pública, jo penso que això és una cosa molt interessant i necessària per a tots. Ja va ser llàstima que s'haguera de tancar. Ara, per fi, tornem. Tornem i espero que amb molt d'èxit i que agrade molt a la gent. Prevenidos y acción. Veieu, Ho veieu com al final es mescla tot? Ai, pare! Ha sigut una travessia pel desert massa llarga, no voluntària, a més, per part de tota la gent del sector audiovisual valencià, i estem d'enhorabona i ara amb el compromís i la responsabilitat de fer els millors programes que puguem perquè la gent es pugui gaudir a casa. Això és un destarifo, seran 13 programes de 50 minuts de duració que apareixeran en prime time en la cadena. Bàsicament és un programa d'humor, d'esquetxos, amb moltes càpsules o seccions diferents, que està en la línia del que fèiem abans, Autoindefinits, Socarrats, però també amb moltes diferenciacions, tant a nivell tècnic, estilístic, com de continguts. És multicàmera, està rodat en espais naturals i incorpora una sitcom dins del programa d'esquetxos, amb personatges fixos, personatges que apareixen una vegada i no tornaran a aparèixer més, i sobretot un programa que vol ser reflexe d'allò extraordinari que ens passa als ciutadans valencians de tota la comunitat de peu. L'estranyament que vivim a diari davant de la realitat, no sé si dir un tant inhòspita, que hem viscut, de tants destarifos que hem viscut i que continuem vivint. I riure'ns d'això, riure'ns de nosaltres mateixos, de la nostra manera d'entendre la vida, és mostrar un poc el nostre tarannà, en la privacitat, en l'àmbit professional, en l'àmbit social, parlar de les nostres tradicions i tindre la capacitat de ser crítics amb nosaltres mateixos. Fer un programa d'aquestes característiques demana d'un equip no només nombrós, sinó de molta qualitat i qualificat i amb experiència en tots els àmbits. Hem tingut un equip de guionistes fantàstics, però és equiparable al nivell actoral que n'hi ha dins del programa.
nivell de realització, vestuari, foto, edició, en definitiva tot, perquè sabem de la responsabilitat que tenim de donar un programa que estigui a l'alçada de les expectatives dels espectadors, no? I tot el món està volcant-se, treballant en processos que són molt intensos. El rodatge només són 6 setmanes en doble unitat, però portem treballant-ho des de fa mesos i mesos, no? Són moltes hores, és molt de material, l'escrit, molt de material, el rebutjat, com dic jo, no? El que s'ha quedat fora, el calaix, el que no entrarà, però molt també el que s'està rodant, no? I mantindre viva la flama de l'humor, d'allò que un dia se't va acudir i que pensaves que era divertit i que després ha de ser interpretat per molta gent, no? Doncs tant de bo aconseguim que els espectadors a casa seva ho puguen gaudir també.